Aquesta setmana hauria d'obrir el trànsit al tram del passeig Miramar de Torredembarra, que porta en obres des de l'abril. Concretament, és un tram de l'antiga Nacional 340, que ara s'ha convertit en carrer. En total, s'han intervingut gairebé 350 metres entre el passeig de la Sort i el passeig de l'estació. La intervenció ha permès crear un carril bici, millorar el sistema de clavegueram i aigua potable o també el soterrament d'una línia elèctrica, a més de fer, òbviament, més amable tota aquesta zona, entre moltes altres coses. Joan Cama, les pluges de finals de novembre i un pal de telefonia han endarrerit aquestes obres. S'hi podrà, però, circular aquesta setmana tal com estava previst? Què tal? Molt bona tarda. Doncs amb tota probabilitat, sí. A partir d'aquest divendres ja veurem vehicles i també bicicletes circulant per aquest tram del passeig Miramar. Ho heu comentat, prop de 400 metres dels que s'han intervingut, una intervenció que va començar, com aquell que diu, el 19 d'abril i que per diversos motius s'ha anat allargant. Però atenció, perquè la circulació d'aquest tram rehabilitat dependrà, Raül García, que tal? Molt bona tarda, dependrà d'un pal de telefonia, oi? Bona tarda, així és. Estan marcant i complint els terminis, però sí, ara arribem ja al final de l'obra, com ja podeu veure, i queda resta pendent només aquest cable de telefonia, que en principi tenim el compromís de l'empresa que es farà aquesta setmana, i per tant la idea és que a partir de dijous, divendres d'aquesta mateixa setmana ja puguem obrir tant als vianants que poden passar com als vehicles. I què suposarà justament la reobertura d'aquesta via amb aquesta cara nova? Bé, suposa una reconversió total, un espai molt més amable per la ciutadania. Al final convertir una carretera, el que era una carretera, en un carrer més del municipi, en una zona doncs, bastant clau per la connectivitat que té amb la resta del municipi. Per tant, com amb la tònica que hem d'anar, doncs anar mirant de fer la ciutat, el poble, més amable pel ciutadà. Un espai integrat, pensat per als ciutadans, en aquest cas s'ha renovat el mobiliari públic, s'ha renovat la il·luminació, i en què més ha consistit aquesta intervenció, ben bé? Bé, tota la pavimentació nova, com veieu, tota la il·luminació és nova, tot l'arbrat, evidentment, és una via totalment nova, però també hem aprofitat doncs, per soterrar tota la xarxa elèctrica i també per fer de nou la xarxa d'aigua de totes les cases i vivendes que hi ha per aquí. Però, per tant, crec que és una, no només la vistositat que es veu ara a peu de carrer, sinó també doncs, tots els serveis bàsics que també han tingut aquesta renovació. Regidora, que ens trobem ara a les portes d'aquest 2022, quin és el següent gran projecte urbanístic o d'infraestructura que té en el seu calendari a Torredembarra? Bé, que no és gaire lluny d'aquí, per cert. No és gaire lluny d'aquí i està ben connectat amb les obres que també hem anat fent recentment. És la remodelació total també de la plaça Catalunya, que està just aquí dalt, i també volem incloure els projectes d'urbanització també del carrer Lleida i del carrer Girona, que es troben just entremig d'aquesta plaça Catalunya, el Pere Badia, que es va fer urbanitzar fa pocs anys, i aquest passeig Miramar, que és nou de trinca. I que de ben segur serà un projecte molt semblant al que estem veient avui, oi, més o menys? Sí, al final, tot que està connectat, doncs busquem la mateixa fisonomia i la veritat, doncs, que són projectes xulos que agraden quan estan aquí a la fase final, sobretot. Regidor, moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé i bones festes. Si no ens tornem a veure, ja ho veieu gairebé tot a punt, com aquell que diu, només falta traçar les línies del terra. I és que, atenció, aquesta serà una zona de 30, amb una circulació màxima de 30 km per hora. Ens ho explica el cap de la policia local, Miguel Ángel. Què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda a tots. Clar, tot plegat ajudarà a garantir la fluïdesa del trànsit pel centre de la ciutat, oi? Com ho preveieu vosaltres, que enteneu del tema? Bueno, nosaltres pensem que això serà un canvi de cultura circulatòria, no? Que la gent estava acostumada a fer unes rotacions de circulació i ara amb aquests canvis, pues, evidentment, pues, el fet de que hi hagi unes vies 30 que siguin més sostenibles al centre, lo que és a la part del centre urbà, pues, evidentment farà agafar també vies alternatives que, de fet, ja s'ha fet una conscienciació prèvia en el moment que van fer el tall per fer aquest tipus d'obres, no? Hores d'ara, jo crec que en un moment que se posi en marxa, aquesta cultura ja s'afiançarà una miqueta i agafaran aquestes vies alternatives, potenciarem aquesta sostenibilitat també de la circulació del vianant i de la bicicleta, també aquests 3 quilòmetres que tenim ara, a hores d'ara, que se construiran també de carril bici. I bueno, esperem que això sigui ja l'inici per agafar pues, una cultura més organitzativa a efectes circulatoris aquí a Torredembarra.
Doncs moltíssimes gràcies. Ho veurem si s'escau de cara al divendres, Miguel Ángel. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs ja ho veieu, gairebé tot a punt. Si s'escau, s'obrirà la circulació aquesta via el pròxim divendres. I atenció, perquè aquesta intervenció en total ha comptat amb un pressupost de poc més d'1 milió d'euros.